Bé, doncs bon dia. Nosaltres us volíem presentar una mica el que hem anat treballant en la línia, en el grup de treball de síndrome d'alienació parental. Com han comentat les companyes, ha estat un dels temes que havíem com a equip havíem pensat, perquè és d'aquells que més inquietud doncs, ens susciten en el nostre treball diari. I bé, per poder, primer d'ell, jo explicaria una mica la raó de ser i la trajectòria que hem seguit en el grup de treball. I per poder parlar d'això, potser primer cal fer referència al que entenem per síndrome d'alienació parental, una mica la que seria la definició tradicional, que seria Gardner qui proposa per primera vegada aquest terme i el descriu com un desordre que apareix en contextos de litigi per la custòdia dels fills. La manifestació primària d'aquest desordre, segons l'autor, seria una campanya de denigració d'un fill del fill cap a un dels progenitors i una campanya que no estaria justificada. Aleshores, el nen o la nena el que veuria és un progenitor com totalment bo i l'altre com totalment dolent. Aquest progenitor bo, a més, s'identifica com el causant del rebuig de l'odi del fill cap a l'altra figura parental. Faria mitjançant manipulació i adoctrinament del menor. Llavors, partint una mica d'aquesta idea i que és un tema que va apareixent de manera recurrent en la pràctica professional, de fet ja ens trobem amb progenitors i progenitores que coneixen i de fet utilitzen aquest síndrome per descriure les dificultats de relació que tenen amb els seus fills quan l'altre progenitor estaria defensant aquest rebuig com justificat. Aleshores, veiem que de fet hi ha una complexitat important per poder fer un assessorament tècnic en aquestes famílies que presenten aquestes característiques i sobretot la necessitat de trobar mesures, propostes per poder garantir doncs, el millor interès del menor, tant evitar-ne el patiment com preservar el seu dret a relacionar-se amb totes dues figures parentals. Aleshores, no passa res, són quatre, no passa res. No, aleshores farem una miqueta fer el recull de les aportacions que han anat sorgint dins de l'espai aquest del Compartim. Ens hem trobat en espai virtual principalment. I bé, en primer lloc apareixia l'interrogant doncs, si la síndrome d'alienació parental s'ha de considerar precisament un síndrome clínic. I llavors el que trobàvem és que existeix certa confusió amb un fenomen de rebuig filial en un procés contenciós amb un síndrome clínic. I mostràvem cert acord amb diversitat d'autors que conclouen en els seus exhaustius estudis doncs que no seria un síndrome clínic, no tindria base experimental, els criteris diagnòstics serien ambigus, indefinits i no correlacionaria amb cap patologia identificable. A més, no podem oblidar que finalment s'ha descartat la seva inclusió en el DSM-5 com a trastorn de la infància. A partir d'aquí també pensàvem en la concepció d'aquest fenomen, si l'havíem d'entendre des de la linealitat o com a, des de la circularitat. Nosaltres considerem que s'ha d'entendre el que és l'alienació parental com una dinàmica familiar disfuncional i tenir en compte la contribució de tots els membres de la família implicats en la problemàtica. El que ens feia pensar que hi ha característiques de tots dos progenitors que estan possibilitant aquesta situació d'alienació parental. Llavors també pensàvem que això llavors provoca el problema de l'etiquetatge i el que fa és produir un efecte de culpabilització i de responsabilització d'un i altre progenitor. Això què vol dir? Que si s'assenyala l'existència d'un síndrome d'alienació parental, estem parlant que hi ha un progenitor que és l'alienador i el culpable de la situació i l'altre n'és la víctima, el que fa que aquest últim no es responsabilitzi doncs, de la seva contribució a una situació que de fet és el rebuig dels seus fills cap a ell. Pensem també que s'ha de posar l'èmfasi en el patiment del menor en aquestes situacions. De fet, és el membre de la família on més fàcilment s'identifiquen els símptomes, però també pensant que no es podia oblidar que tots els membres implicats en aquesta dinàmica doncs, n'estan sent afectats. I sobretot tenint en compte, s'havien proposat doncs, alguns casos particulars de que el patiment del menor és actual però també serà en un moment futur. Pensàvem a partir d'aquí també la importància de distingir l'alienació parental d'altres problemàtiques infantils en escenaris familiars anàlegs, com podria ser el conflicte de lleialtats. I bueno, de totes aquestes qüestions que ens anaven sorgint en el debat, pensàvem també en la petició judicial i a l'ús o no del terme SAP en els informes. I creiem que seria preferible doncs, no fer ús d'aquesta nomenclatura i tractar de descriure la dinàmica familiar disfuncional que trobem en la família en particular.
Aleshores, vèiem que de fet hi ha un cert ús i abús d'aquest constructe en el nostre context legal en el que treballem, i trobàvem, bueno, de fet és quasi específic de l'àmbit on ens trobem, de l'àmbit jurídic, i està contribuint a aquest etiquetatge del que parlàvem, i de fet bueno, afavoreix la defensa d'interessos de les parts immerses en el procés contenciós. A més, havíem trobat, també, clar, penseu que això és tot un fruit de moltes aportacions, i s'ha intentat fer un recull, doncs, que com a factors de risc d'aquesta situació, aquesta problemàtica de rebuig filial, trobàvem que el procés contenciós i el temps que el menor manté sense contacte amb el progenitor alienat en qüestió seria, són els factors de risc més importants. Aleshores, defensàvem la importància de no suprimir el contacte amb aquest progenitor, evidentment sempre garantint les condicions de seguretat i del que sigui, com ja n'hem parlat, però intentar evitar, que tenir en compte que l'espai, la separació aquesta és la que més influiria o la que més pes té a l'hora de constituir una imatge negativa de l'altre progenitor. Finalment, hem compartit i creiem que hem de seguir reflexionant molt sobre les mesures, tant legals com terapèutiques, a proposar en aquests casos, en famílies amb aquesta casuística, i advoquem per una necessitat de redefinir aquest constructe. Moltes gràcies, el company. Continuarà. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies a l'organització per confiar en que la Judit i jo puguem exposar el treball que hem fet del grup d'alineació. I continuant a l'exposició de la Judit, jo l'únic que faré serà contextualitzar el moment actual en què estem a l'equip i en què està el SAP en aquests moments. Una miqueta a partir d'un origen, d'una evolució que s'ha fet del concepte i sobretot d'una evolució de l'equip cap a la intervenció, interpretació d'aquesta problemàtica allà on estem i allà on volem anar. En principi, partim de l'origen de Gantner, del 1995. Ja fa molts anys que aquest concepte es va introduir, que es va introduir des d'un postulat clínic, bàsicament mèdic, on era un problema mèdic, on hi havia una patologia, hi havia un nen que tenia uns problemes importants, hi havia un estudi transversal, estudiàvem el moment d'ara, i aquí fèiem la intervenció i fèiem els postulats, bàsicament des d'un anàlisi personal. Fèiem una línia amb la qual hi havia una persona que era la dolenta i hi havia una persona que era perjudicada. És bàsicament un enfocament de síndrome, de culpabilització, on hi havia sempre un culpable. I sempre vèiem també que la base principal era el rebuig. A partir d'aquí hem anat evolucionant des d'aquest concepte i partint d'estudis d'altres autors, ens referim ja al 2005 amb l'autor Bolaños, que és el qual ja comença a interpretar d'una forma molt clara que hem de partir d'un postulat diferent. No pot ser que veiem un quadre clínic, sinó que hem de veure un postulat sistèmic. És la família la que té un problema. No és una persona en concret, sinó la família en si té una problemàtica. Hem de fer un estudi no transversal, no d'ara, hem de fer un estudi longitudinal. Des de quan ve aquest problema? De l'origen de tot, de la relació anterior. Com ha anat evolucionant tot aquest problema per convertir-se en el que és ara? A partir d'aquí fem un anàlisi que es diu relacional. Relacionem nen-mare, nen-pare, nen-família, que hi ha extensa, i aquí veiem on hi ha la problemàtica, i aquí és on veiem que la visió circular ens donarà també la intervenció a poder fer amb aquest problema, en aquest cas. Basem, doncs, una interpretació de símptomes. Analitzem símptomes. Què està passant? Quins símptomes són els que estem veient? Tant del nen, com del pare, com de la mare, com de la família extensa. Hi ha uns símptomes que ens donaran la definició si realment es tracta d'un SAP o no es tracta d'un SAP. Per tant, què estem analitzant? Una disfunció familiar. Què hem de resoldre? En si hem de resoldre la disfunció familiar. Un cop tinguem aquesta anàlisi fet, tindrem molta part de solució d'aquest problema. I partim també que no és un síndrome, no és un home estrany, és un rebuig. Veiem un rebuig familiar. El SAP, per tant, hem de plantejar-nos, és convenient encara dir aquest nom de síndrome d'alineació parental, que realment és complicat i que em porta ja una contextualització d'aquest terme, sobretot cara als jutjats, o seria convenient ja, parlant, com que és una disfunció familiar, de fer un canvi de concepte
per poder definir millor el tipus de problema que estem tractant i poder fer així també dintre dels sedes judicials un altre tipus de consideració. Això des de l'equip estem treballant per poder fer realment una definició, una redefinició d'aquest concepte per poder realment tenir un concepte clar de tota aquesta problemàtica que estem parlant. Per tant, l'àmbit SAP és un àmbit judicial. Moltes vegades el mateix tipus de contenciós augmenta el problema. Per tant, sabem que aquí és l'origen també del SAP i aquí també és on hauríem de trobar la solució. On hi ha el problema principal? Generalment són els règims de visites. Allà hi ha una limitació, hi ha moltes vegades una absència de règim de visites, que és el que crea un problema enorme perquè el nen va perdent el vincle amb el pare i això és una cosa que, evidentment, com a equip ens preocupa molt i que no hauríem de poder permetre que ens pugui passar. Què és el principal problema? Com més distanciament, com més temps passa, com més allarga el judici, com més allarga el procés judicial, i això, tots som partícips que això està passant, més fa que aquest vincle amb el pare quedi bastant perdut, més fa que aquest distanciament ajuda a que aquest SAP, si no hi era, es constitueixi. Per tant, moltes vegades, des del àmbit judicial, evidentment es parla de maltractament, perquè amb aquest nen, evidentment, la persona que està fent una manipulació està maltractant d'una forma emocional amb aquesta criatura. Evidentment, no tot rebuig, parlem de rebuig, no tot rebuig el SAP. Evidentment, la nostra feina com a especialistes, com a tècnics, és saber, realment, és un SAP, és un síndrome d'alienació, és un problema que la mare està manipulant, o hi ha altres tipus de problemes que provoquen un distanciament del nen cap als pares. El mateix problema de la separació comporta que hi hagi un canvi de rols, un canvi de vincles, un canvi de relacions, el personal no custodi. Fins ara mai s'havia pensat si aquesta persona té unes limitacions. Evidentment, pot ser que tingui limitacions, no tingui capacitats, no tingui recursos personals. El mateix conducta oposició dels nens. Hi ha nens que són rebels, nens que tenen un tipus de caràcter especial i que una conducta oposicionista provoca un distanciament que a la llarga, si no es tracta bé, provoca també un síndrome d'aquest tipus. El pare poden tenir uns problemes psicopatològics, hem d'analitzar-ho, hem de descartar-ho i també, evidentment, tota la història d'abusos, maltractaments que hi ha dintre de la família, que això descarten que pugui ser un síndrome de SAP. Per tant, mirem símptomes. Ja des del principi que hi ha uns símptomes que són importants, sobretot aquests que són els d'en Gardner, que són els principals que fins ara anem sempre referint, però afegiríem ara des de l'equip nous símptomes, però no tan sols del nen, sinó també de la mare, del pare, de la família, una simptomatologia que ens acabin de definir, això és un concepte de SAP. Per tant, aquí dins del rebuig diríem, bueno, tenim un nen que té un rebuig. Aquest rebuig com és? Doncs és un rebuig lleuger, és moderat, és intens. Evidentment, el que ens preocupa més és el moderat i sobretot l'intens. La dinàmica racional del rebuig pot ser primària o pot ser secundària. La que ens preocupa més és la secundària, que és la que fa referència a aquelles parelles amb les quals el nen tenia un contacte més o menys habitual, però que arriba un moment, al cap d'un any, dos anys, cinc anys, els anys que sigui, que el nen comença a tenir un rebuig cap al pare. Què ha passat aquí? Aquí, evidentment, aquest estudi longitudinal, aquest estudi relacional, ens donarà les pistes de què està passant una problemàtica. Per tant, què ens proposem com a equip? Tenim l'orientació del SAP, tenim l'evolució que anem fent, estem en una posició, volem seguir evolucionant, però sobretot volem una resolució. Tots sabem com a professionals que molts casos de SAP arriben al jutjat, s'allarga el problema, es complica el problema i no soluciona el problema. Per tant, el que sí que com a equip estem molt interessats de poder trobar una estratègia, un treball interdisciplinar, evidentment serà de justícia, serveis socials, un treball multidisciplinar amb molta gent implicada, però que triguem uns recursos per poder dir, un cop diagnostiquem, un cop sabem que hi ha un SAP, tenim un recurs per poder oferir un seguiment per poder fer i una conclusió del cas que a la llarga ens portarà a que aquests nens que tenen dos pares, nosaltres puguem sempre garantir que la referència del pare, de la mare, la tinguin sempre present. Com deia abans el jutge, no hi ha separacions dolentes, sinó males separacions. Gràcies. Gràcies. Fem l'últim grup de treball.